No vull contar l'argument d'aquest esqueix de comèdia, mig coverbo i mig tragèdia perquè així agradi a més gent. Però en canvi sí que intent demostrar que per vils modes té per vici el rei Herodes, té al cap els infantons, tant si et saben les lliçons com si no van ni amb 8 rodes. A més, veureu el punt, criats de cambra i armari, 2 doctors, un secretari i un general de ripunt. I per completar el conjunt amb un glob de poesia, veureu la santa alegria dels 3 reis de l'Orient que duen els seus presents a Jesús, fill de Maria. I tot això mesclat amb plors i riers juntes, tantes com l'estel té puntes i el crespell ben ensucrat. Perquè en aquest món ingrat, en aquest món tan ingrat, on hi ha tant d'aturat, on els pensionistes els retenen les pensions i hasta els fan pegar els medicaments i a qualsevol fan concert d'educació malament no en sàpiga gens, hasta vicepresidents. En aquest món ingrat, la pena du alegria i el plor en goig es canvia, només tombant el cantó. Avui jo, demà carbó, i la vida, que és un dia. I en aquests que diuen que defensen la nostra llengua, però només xerren castellà, els del Círculo Balear, els de la Fundació Jaume III, si és argentí o és cubà, admetem que és espanyol, perquè a Mollau és bunyol de dir que és mallorquí no és català. Quina llengua és? Quina llengua és el balear? Jo vos contestaré. Una llengua inexistent. O si a cas, un oli de girasol per fregir un bunyol de vent. Tornem a Herodes, però. Aquest rei de llarga barba. És ben bé que és una garba de maldats, sense res bo. Però posant-nos tots la mà al cor. Oh, cor! Per què t'incomodes si tan sovint pel fang rodes? I admetrem que qualque pic, com un vici ocult i antic, tots són una mica Herodes. Aridò, tots escoltau d'aquest rei la vil història, que vos ne quedi memòria i els seus vicis refusau. Que canvi la dolça pau davall el món cada dia, que la vos dongui Maria, Josep i Jesús infant, perquè l'àngel fulgurant, els pastors, ja l'anuncien. Crià tu, a escena,